Alcoi és popularment coneguda com a la ciutat dels ponts deguda a la gran quantitat d'aquestes infraestructures que travessen el seu casc urbà per a facilitar la comunicació entre els diferents barris que la composen. El principal d'ells i un dels més moderns que existeixen a la població, el de Fernando Reig, està sent reformat en la seva plataforma, la que sustenta tot el pes de la infraestructura i dels vehicles i vianants que circulen per ella. Però el passat dijous els operaris van detectar sorolls i moviments que feien pensar en què tal volta la infraestructura podria estar feta malbé, pel que el pont ha passat aquestes jornades tancat. Des de la mateixa vesprada del dijous, especialistes del Ministeri de Foment, de qui depenen les obres de reforma, han estat al COI per tal d'avaluar l'estat del pont. Un dels elements als que s'ha prestat més atenció són els tirants que exerceixen de tensors per a mantenir l'estructura del pont, on es pensava que estava l'origen del soroll i la sacsejada del dijous. Però finalment els tècnics han descartat danys en l'estructura, pel que han reobert parcialment el pont tal com estava planejat en les obres. Tornem a tindre el trànsit transcorrent per el propi pont. Vull dir, en principi ja ens han comentat que no hi havia cap tipus de circumstància que impedirà el que continuarem treballant i el que continuarà havent trànsit per el pont. El pont que avui per avui més trànsit pesat patix, que està clar que té 30 anys, però que com tots els ponts necessita un manteniment, ara se li està donant, però al mateix moment pues, que, bueno, que estan fent-se unes adequacions, tant als ponts, tant als tirants, com a la barana New Jersey que estan porant-se, que estan, la veritat estan fent un treball molt, molt bo. Però bueno, com bé estàvem dient, és a dir, això és com una persona, és a dir, en el moment que se li sent una arrítmia, pues, se li té que fer una observació, deixar tranquil l'espai, i deixar tranquil per tal de veure que verdaderament no ocorri res. Tranquil·litzar a tota la ciutadania, com bé saben, doncs així està treballant moltíssima gent que està qualificada totalment per a dur aquestes obres. Molt ràpidament, quan va ocórrer aquell fet de que es va posar en alerta i xesglai per part dels treballadors, així va vindre arquitectes tècnics de totes les parts, és a dir, de València, de Madrid, del Ministeri, és a dir, així ha vingut de tota la gent per a observar que el pont està en condicions, que no hi ha cap problema. Els tècnics de Foment han analitzat un per un els tirants que subjecten el pont sense trobar cap indici de perill, pel que han decidit tornar al pla inicial de les obres, que abarcaran encara uns dies més. La tornada de la normalitat de les obres ha permès el retorn del trànsit a esta zona de la ciutat a allò que ha sigut habitual fins el passat dijous, hagut compte de que el pont Fernando Reig és la principal eixida que va a Alacant i la Foia. El caos de trànsit, afortunadament, ha sigut menor degut a la menor xifra de vehicles que té la ciutat durant el mes d'agost. Hem pogut passar aquests 4 dies d'una forma pues, més o menys tranquil·la. Jo dic més o menys tranquil·la perquè em pare a pensar que això va haver ocorrit pues, més fora del mes d'agost, quasi, i sí que haurem tingut problemes a l'hora de desviar el trànsit i tot el tema. De totes formes, pues, bueno, ja estem treballant en veure pues, altres opcions per al setembre quan tinguin que tallar-se tot el trànsit per tal de desviar el trànsit i estar ja pensant-se en diferents opcions per a poder fer que el trànsit sigui el més fluid possible. En setembre el que se'ns va comentar que sí que verdaderament necessiten tallar el trànsit de totes són les dues juntes que n'hi ha tant a l'entrada del pont com a l'eixida del pont. Són les juntes de dilatació les que fan que el pont puga dilatar i que bé, possiblement, a lo millor, un moviment d'això seria una pròpia dilatació del pont, pues, estem que canviar. Aleshores, estan ja demanades, estan esperades per a aquestes dates, per al setembre, i aleshores, en aquests moments que es determini per part del jefe d'obra, pues, tindrà que tallar-se tot el trànsit. Els principals treballs que es duran a terme per a reformar el pont Fernando Reig tindran lloc en setembre i ocuparan aproximadament 2 mesos.